Fa gairebé 30 anys que volen sobre Barcelona, amb torre de control ubicada al Passeig de les Aigües. Són el Club de Velers Collserola, uns 140 aficionats als avions sense motor que periòdicament es troben aquí per compartir la passió per volar. És una, bueno, quasi atracció, ara que està de moda el Passeig de les Aigües, la gent que passeja doncs, als avions. Estan els avions on estan o sí que estan? Volen sempre les vessants de Collserola perquè fan servir avions sense motor i necessiten l'impuls del vent quan puja. Per fer volar un d'aquests avions cal pràctica i també coneixements de mecànica i electrònica. La pràctica és bàsica, no? Però bueno, els coneixements són la base més important de tot. No? O sigui, cadascú es voli més bé o més malament, té diversos factors. El Jorge i el Miguel són dos dels socis més joves i s'han convertit en els hereus dels coneixements tècnics dels més grans. S'instrueixen i això com ho faries i tal i qual. I els que tenim una mica més d'experiència, potser això ho enganxaria així o ho faria de l'altra manera. Com ho fas? A veure, mira, hi ha la varilla. Me gustó mucho lo de volar, entonces comencé a volar cometas con los 5 años y todo lo de motor. Y así es como aprendí a volar. Es una afición que me gusta y no la dejaría. És una afició que és divertida i, a més, es veuen moltes coses que són una miqueta complicades, d'electricitat, d'electrònica, d'aerodinàmica, que per un nen com ell són conceptes molt complicats, però a poc a poc els poden entendre i fa gràcia, és divertit. Es reuneixen un parell de cops per setmana, però només entre el març i l'octubre, que és quan arriba el bon temps i també les marinades, el vent procedent del mar que necessiten per volar.